Hola, què tal? Molt bona tarda i benvinguts un dia més a la Furgo. Avui, com veieu, la Furgo quasi una mica més hi entra al mar i és que estem aquí al port de Tarragona perquè durant uns dies, durant aquesta setmana, el vaixell d'Open Arms està aquí atracat al port de Tarragona durant uns dies i ara sabrem per què. I és que tenim aquí a la Àngel Scher, la responsable pedagògica de Open Arms, per parlar i per a que ens expliqui això, què fa aquest vaixell aquí i per què està aquí aquest vaixell a Tarragona durant aquesta setmana. Pues bueno, gràcies a un acord que hem fet amb l'Ajuntament de Tarragona, hem muntat aquestes jornades de sensibilització tant per centres escolars durant els matins com per la ciutadania, per poder no només apropar la nostra tasca en l'atenció de les emergències, sinó també per explicar quin és el context que es troben moltes persones que es veuen forçades a migrar d'aquesta manera tan perillosa. Molt bé, unes jornades, com deies, des de quan esteu aquí i exactament fins quin dia estareu? Vam arribar ahir pel dematí, vam començar amb els centres escolars i estarem fins al diumenge a la tarda. Els horaris que tenim disponibles ara mateix són de 4 a 6 per les tardes i divendres, dissabte i diumenge de 10 a 2 i de 4 a 6. Els matins, afortunadament, els centres escolars van fer la inscripció abans que arribéssim i estan tots plens. Clar, això et volia preguntar precisament per això, per aquesta afluència i que em comentaves abans que són molts els col·les que estan venint, els alumnes que van passant. De fet, mentre venia cap aquí jo m'he creuat amb diversos grups. Com està sent aquesta acollida bueno, dels alumnes que venen i quines edats tenen? Sí, pues bueno, venen alumnes de primària i de secundària principalment i l'acollida entre els joves sempre és bona. Podríem dir que entre els adults, pues de vegades no tant, però bueno, està bé que vinguin a veure la nostra feina i que entenguin per què estem realitzant aquesta tasca tan important com és l'atenció i la protecció dels drets humans. Clar, perquè això, quan venen aquí, seguim amb els alumnes, què els hi ensenyeu? Suposo que feu un tour, diguem-ne, pel vaixell, què els hi expliqueu, quins són aquestes coses, aquesta xerrada que feu? Pues ensenyem el vaixell perquè vegin quina és la nostra manera d'operar i com treballem durant les missions al mar, però també expliquem el context geopolític que hi ha actualment al món i el perquè d'aquestes migracions. També posem el focus, perdoneu, en el tema de les responsabilitats envers aquestes migracions i com aquesta Europa està tenint pues, una deriva molt lletja amb partits d'extrema dreta que estan pujant i estan agredint justament a les persones que estan en la situació més vulnerable. Molt bé. I com va sorgir aquesta idea de comentaves que era una col·laboració o una espècie d'acord amb l'Ajuntament d'aquí de Tarragona, però per què vau triar Tarragona o com va sorgir aquest acord? Pues bueno, de fet, l'any passat ja vam estar en aquest port i bueno, això de les portes obertes no és algo nou d'aquest any, ho portem fent diversos anys ja, però l'any passat, quan vam venir amb l'exposició de drets humans que va muntar la Generalitat de Catalunya, l'Ajuntament de Tarragona es va apropar per convidar-nos a que continuéssim pues, amb aquesta col·laboració i per poder venir aquí a ensenyar el vaixell i a que la ciutadania es pugui apropar a nosaltres. Molt bé. Una ciutadania que, com comentaves, pot venir per les tardes, però matins és només per a col·les i per les tardes és quan poden venir la ciutadania. Com funciona lliurement? Qui vulgui pot venir i què ens hi trobarem aquí o com? Per les tardes us podeu apropar això entre les 4 i les 6. A les 6 tanquem el vaixell. I podeu venir de manera autònoma. Fem grups d'uns 25-30 persones i aleshores pues, bueno, ensenyem el vaixell per fora i expliquem la nostra tasca. A més, hem muntat una mica de botiga de merchandatge de la ONG per poder també pues, aportar les persones que venen a les nostres missions. Molt bé, i doncs ara aprofito que estic aquí, no són les 4 encara, però aprofito que estic aquí. Ja. Explica'm una mica sobre aquesta tasca que feu des d'Open Arms. Pues bueno, principalment a nosaltres se'ns coneix per la intervenció que tenim al mar,
per les missions que fem al Mediterrani Central, però al llarg d'aquests 9 anys de feina com a organització hem atès altres emergències. Per exemple, durant el Covid nosaltres vam estar a disposició de qui necessités la nostra ajuda, teníem els vaixells parats, teníem un equip sanitari molt potent i sobretot som una ONG molt petita de ràpida acció. I vam començar a col·laborar amb això. Hem fet també vols humanitaris, hem fet corredors humanitaris des d'Ucraïna, des de el Níger. Vam muntar també un corredor humanitari amb la franja de Gaza per poder enviar ajuda humanitària, menjar principalment, i ara mateix estem atenent l'emergència a València. Precisament t'anava a preguntar sobre això, del tema de València. Sé que heu estat allà recentment, que esteu ara. Què esteu fent allà? Quines funcions esteu fent allà a València? Tenim un equip que s'ha quedat allà treballant en tasques de netejar pàrquings. Estem col·laborant amb els bombers de València i després hi ha equips de voluntaris que s'apropen també a fer un cop de mà i una mica de coordinació també sanitària, d'enviar material, etcètera. El que es pugui, principalment, estem ajudant. Molt bé. I de cara al futur, quins són els propers reptes, accions que teniu previstes? El vaixell, ara quan sortiu d'aquí a Tarragona, on anirà? Ara mateix el vaixell que es prepararà per sortir de missió és l'altre vaixell, l'Astral, el veler que tenim, i aquest vaixell s'ha de quedar uns dies més per aquí, per Tarragona, i suposem que anirem cap a Barcelona també. Molt bé, doncs ja per anar acabant, una mica que volia que llancessis un missatge una mica a la gent d'aquí de Tarragona, de que els hi diries d'animar-los una mica que vinguin aquí a veure el vaixell, a saber de què és el que feu. Sí. Bueno, jo animaria a tothom a que no només s'apropés a nosaltres, sinó que en el seu dia a dia actuïn quan vegin una vulneració de drets, perquè això no només ho veiem al mar o en les situacions d'emergències que ens trobem, sinó que ho estem veient per part dels partits polítics i sobretot lo perillós és la deriva política que està tenint Europa i l'augment de l'extrema dreta amb aquest discurs terrible que no aporta absolutament res i que, com deia abans, agredeix sempre les persones més vulnerables. Pues jo convido a la població a que sigueu antisistemes perquè, evidentment, aquest sistema és un sistema que està obsolet, que no està funcionant, i quan dic antisistema no vull dir que sortim tots a incendiar els carrers, sinó que canviem un sistema que només està protegint a poques persones. Pues pensem en el poble en general, no només en 4. I us convido a veure'ns, evidentment. Acercaros al barco. Venga, os esperamos. Doncs molt bé, amb aquest missatge acabem. Moltes gràcies pel teu temps i per la tasca que feu tant tu personalment com la ONG en general. I res, a vosaltres ja sabeu, al Port de Tarragona fins a finals d'aquesta setmana teniu el vaixell d'Open Arms, aprofiteu, apropeu-vos, visiteu-lo, coneixeu la tasca que fan i col·laboreu de la manera que pugueu, sapigueu o creieu que heu de col·laborar. Ens veiem en la propera furgó. Adeu!